Carlos Galiana portava tan sols 10 dies al capdavant de la regidoria de Cultura Festiva quan es va haver de suspendre les falles. Després d'esta dura decisió, m'he sentit molt acompanyat pel món de la festa, ha manifestat el regidor. Pues la veritat és que ha sigut molt complicat, perquè jo portava només 10 dies en el càrrec quan se van suspendre les falles per la pandèmia, no? I la veritat és que, no sé, al final he tingut el suport de moltíssima gent del món faller, no? No m'he sentit a soles, per exemple. Ha estat ahí la interagrupació, els vocals designats de la Junta Central Fallera, dels diferents sectors de Junta, de la Federació de Fallers d'Especial. Jo crec que s'ha demostrat que el món faller, quan ho necessita, pot estar unit, no? Aleshores, jo la veritat és que m'he sentit respaldat. Jo quasi, ho he comentat alguna vegada, quasi no he tingut ni pandèmia, no? Perquè no he pogut estar en casa tancat. A banda de les falles, porta el tema de comerç i havíem de garantir l'abastiment a tota la població de la ciutat de València, no? Aleshores, bueno, pues hem estat treballant sense parar dissabtes i diumenges en aquesta situació tan, tan excepcional. Ja tindrem temps de descansar. Des de la regidoria s'està treballant en un pla de reactivació del teixit productiu de la festa. Bueno, la veritat és que ja des del primer moment ficarem damunt de la taula, no sé, bueno, sabeu que l'Ajuntament de València paga el 25% de la falla a les comissions i pràcticament 2 dies després de la primera suspensió ficarem damunt de la taula, com vos deia, el 37,5% més, no?, de la subvenció. Quan ja decidirem que anaven a suspendre totalment les falles, evidentment havien de fer un pla per a que els artistes fallers no passaren un any en blanc. I aquest pla passa per activar les falles a 2 anys, a 2022. La gent suposa que plantarà la falla de 2020 en 2021, però ja comença a contractar amb els artistes fallers les falles de 2022. Per altra banda, com moltes de les activitats de la regidoria de Cultura Festiva no s'anaven a fer, estem fent un pla d'activació econòmica dels sectors productius de la festa, com som els indumentaristes, els orfebres, floristes, etc., amb subvencions directes amb els diners que, ja com vos he comentat, pues tenim a la regidoria. Però el món de les falles continua amb un nou exercici de la Junta Central Fallera. Bueno, la veritat és que és una decisió del president. No sóc l'únic home, també està el meu assessor, l'assessor del president, que és Javi Tejero, que també és home, i ja he de dir que és una decisió personal, és el president el que pues, fa la seva directiva, són persones de la meva confiança, no han sigut triades especialment perquè siguen dones, han sigut triades pel seu treball o perquè jo les coneixia també abans i a més pues, moltes d'elles són dones reconegudes en el món de la festa que controlen les seues àrees i bueno, com ja et dic, és personal de la meva confiança i per això han sigut triades. Falles, Setmana Santa, Sant Vicent, Corpus i ara la Fira de Juliol han marcat un any atípic en el calendari festiu de la ciutat de València. Pues sí, com t'he dit, es trobaran la necessitat de suspendre la Gran Fira València, primer perquè la incertesa de veure què podien fer i què no podien fer, quanta gent podia estar en el carrer i quanta no, com anava a ser aquesta nova normalitat, que encara que ara som un poquet més coneixedor, la veritat és que celebrar un concert de la Gran Fira València, que normalment pues, pot reunir a 3.000, 4.000 persones, evidentment no era factible i econòmicament tampoc anava a ser rentable si això no podia fer-se. No? La importància que tenen les festes en València és el gran motor que ha de moure a tots els col·lectius implicats.